Miqui Núñez ha estat l'artista escollit per cloure les nits d'acústica, l'edició del Festival Acústica adaptada als temps de la Covid-19. Ha estat un concert energètic, positiu i emotiu. L'artista l'ha volgut dedicar al seu oncle mort poques hores abans. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. En aquesta darrera jornada s'han escoltat dues veus mallorquines, la de Joan Miquel Oliver, l'excomponent d'Antònia Font, i la de Maria Jaume, guanyadora del darrer concurs Sona Nou. Este de Sona Munt, se m'estira sa pell. L'hipotèrmia era una nina que tenia pocs amics. En l'estiu duia bufanda, un jersei, guants sense dits. També s'ha descobert en directe el pop metafísic de Ferran Palau, un dels nous valors de l'escena catalana. Espera'm, que jo mai més, i tu per sempre. Un altre dels grans èxits d'aquesta edició ha estat el concert d'Izal, en el que anomenen Pequeña Gran Gira. El seu primer concert a Figueres ha estat rebut amb passió pels seus seguidors. Sense el moviment físic habitual, amb el quintet assegut i el públic aplaudint des del primer moment. Les nits d'acústica han tingut també l'apartat familiar, l'acustiqueta. Una vegada més el Pot Petit ha exhaurit totes les entrades al Teatre del Jardí amb un aforament reduït.